Gran ambient a les pistes del Club Tenis Tarragona, seu per primer cop a la seva història del Campionat de Catalunya de Pàdel per equips. I justament l'equip local, l'equip femení local, el Club Tenis Tarragona, va acabar com a subcampió del torneig, només per darrere del Reial Club Polo, que va guanyar la final còmodament per 5-0. Pel que fa als homes, el Tenis Barcelona va emportar-se el triomf davant el Cercle Sabadellers. Han estat 4 jornades a Tarragona amb alguns dels millors jugadors mundials, és a dir, amb alguns dels millors partits del planeta celebrant-se a casa nostra. Jugar una final contra estrelles del circuit internacional no passa cada dia, tot i aquesta derrota del Tenis Tarragona. L'equip local va aprovar amb nota altíssima i com a segon millor conjunt de Catalunya en el quadre femení, unes instal·lacions que van gaudir d'una bona resposta de públic per omplir les 5 pistes de competició gairebé de manera ininterrompuda. La final masculina també va comptar amb un clar guanyador, el Barcelona, que va imposar-se al Cercle Sabadellers per 4-1. Hores abans, els de Sabadell van guanyar per 3-2 al potent Polo, un altre dels clubs farcits de jugadors de rellevància mundial. Va ser la primera vegada que el Tenis Tarragona organitza aquest Campionat de Catalunya de pàdel per equips i la capacitat organitzativa no va decebre ningú. Al contrari, comença un any intens per l'entitat, que també té previst ser la seu del Campionat d'Espanya de Tenis Cadet.